Bé, bon dia a tothom. Si estan a punt, començarem. Els exposaré molt breument altres acords que s'han aprovat avui en el Consell Executiu del Govern de la Generalitat de 27 de maig de 2014, abans de que el conseller Vila expliqui l'acord relatiu al Pla per al dret a l'habitatge que el Govern ha aprovat. En aquest sentit, informar-los del següent. En primer lloc, de l'aprovació del Pla Anual de Cooperació per al Desenvolupament d'aquest any, del 2014, tal com és preceptiu, que compta, a més, amb el sector, de fet, la unanimitat del Consell de Cooperació, on hi ha la representació del sector de la cooperació, i, per tant, compta amb aquest dictamen favorable. El Pla Anual és, de fet, l'instrument principal que té el Govern a nivell programàtic i d'orientació política per desplegar les accions concretes i els compromisos establerts en el que en denominem, el que se'n denomina d'acord amb la llei també de cooperació, els plans directors. De fet, ara estem en l'últim any del Pla Director 2011-2014 i el propòsit, diguem-ne, per sintetitzar-ho al màxim d'aquest pla anual, per una banda hi hauria tot el que té a veure amb la preparació del proper quatrienni, del pla 2015-2018, que vol dir, de fet, aquest compromís que ja hem explicitat també en seu parlamentària, de reorientar tota la política d'acció, tota la política de cooperació, i en aquest sentit també, per aquest any 2014, promoure l'educació per al desenvolupament. De fet, hem tret una convocatòria que és modesta des del punt de vista de la quantia, de 400.000 euros. Hem tret una convocatòria que té per objectiu la promoció de l'educació per al desenvolupament, amb el benentès que de convocatòries no n'havíem tret en aquests darrers anys. Situar les coses així, jo crec que estem començant a identificar una política de cooperació que crec que era obligat plantejar-ho així, que ens permeti tenir una mirada per als propers temps molt més ajustada en el que de fet és la tradició del nostre país. No vol dir que el que s'hagués fet fins ara no ho fos, el que hem fet és el que estava obligat de fer per circumstàncies que són ben conegudes per vostès, i des d'aquesta perspectiva, amb el que tenim disponible per enguany, pensem que podrem orientar les coses com correspon. Val a dir que en aquests moments Catalunya, des del pressupost de la Generalitat de Catalunya, destinem 14 milions d'euros en allò que és l'àmbit de cooperació. 6 milions i escaig corresponen al que li toca fer a l'Agència Catalana de Cooperació i 8 milions el que està repartit com correspon en diferents polítiques més sectorials en diferents departaments de la Generalitat. Informar-los també de l'aprovació del decret que ens permet la creació del registre de catalans residents a l'exterior. Aquest és un registre que està previst a la Llei de Relacions amb les Comunitats Catalanes a l'exterior, i en aquest registre el que s'estableixen són els requisits i el procediment d'inscripció, la responsabilitat d'executar aquest registre correspon a la Secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea. Els ciutadans que ho desitgin podran ja iniciar els tràmits d'inscripció a partir del proper 3 de juny. Sàpiguen que la inscripció té un caràcter òbviament voluntari i s'adreça a totes aquelles persones que tenen el que en l'Estatut es defineix, en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya es defineix com a condició política de català. A partir d'aquí tenen més informació en la documentació que els hem lliurat. Informar-los també de l'acord del Govern, en un altre ordre de coses, relatiu al fet de donar suport a la inscripció de la candidatura Cuina Catalana, salvaguarda del patrimoni culinari de Catalunya, al registre de les millors pràctiques del patrimoni cultural immaterial de la UNESCO. De fet, aquest reconeixement de produir-se situaria la cuina catalana com a model internacional de referència i comportaria, s'entén clarament, beneficis en el camp cultural, gastronòmic, agroindustrial, educatiu, comercial i turístic. En tenen també més informació en la documentació que ja els hem distribuït.
Informar-los també que el govern ha acordat declarar el proper 4 de juny, de fet el 4 de juny, cada 4 de juny a partir del proper, com a dia de l'associacionisme cultural, amb l'objectiu de celebrar, aquest és el propòsit, de celebrar una jornada anual que faci més visible la feina que realitzen les entitats culturals en la nostra societat, així com facilitar un major coneixement de les seves no només pròpies activitats, sinó també dels equipaments culturals que gestionen. S'ha escollit aquest dia perquè estem en el 150è aniversari. De fet, coincideix aquest dia del 1864, per tant farà 150 anys, amb el festival Euterpe, sota la direcció de Josep Anselm Clavé, que de fet fou un dels moments culminants del moviment coral català, i agafant aquesta excusa, aquest pretext que identifica el teixit associatiu cultural, s'ha escollit aquest dia amb aquesta voluntat de permanència en els propers anys. En cinquè lloc, informar-los de l'aprovació del projecte de llei. És un projecte de llei molt concret que permetrà la fusió dels col·legis de titulats mercantils i empresarials de Barcelona, Girona, Lleida i Tarragona, el Col·legi de Col·legis de Titulats Mercantils i Empresarials de Catalunya i el Col·legi d'Economistes de Catalunya en un únic col·legi professional, que serà el Col·legi d'Economistes de Catalunya. De fet, la fusió d'aquests 5 col·legis professionals i dels Consell de Col·legis en el Col·legi d'Economistes pretén assolir una estructura, entenem, més idònia, simplificada i forta en benefici de la pròpia societat, dels propis col·legiats, i en aquest sentit també una millora en l'estructura de representació de la professió. De fet, això ve en part com a conseqüència del procés de reorganització del model d'articulació territorial dels diferents col·legis professionals que propugna la llei del 2006 relativa als col·legis professionals. És, per tant, un projecte de llei que serà tramès en el Parlament de Catalunya i que comptem que el Parlament pugui prendre en consideració ben aviat. I finalment, informar-los de la decisió del Govern d'aprovar la modificació del decret que estableix l'ordenació i el currículum dels ensenyaments d'idiomes de règim especial. De fet, aquest canvi el que significa és que l'Institut Obert de Catalunya obté la consideració d'escola oficial d'idiomes i d'aquesta manera podrà impartir cursos d'idiomes no presencials en la modalitat en línia de nivell avançat que s'afegiran al bàsic i a l'intermedi que en aquests moments ja es dona. Hi ha més informació també, hi ha altres acords que consten en la documentació que els hem distribuït, però jo, sense entretenir-m'hi més, dono la paraula, com els he dit abans, al conseller Vila perquè ens informi de l'aprovació per part del Govern del Pla per al dret a l'habitatge. Molt bon dia, moltes gràcies, conseller. Doncs efectivament el Govern acaba d'aprovar el decret que fa possible un nou pla per al dret a l'habitatge. Aquest és un tema que, com saben, es deriva del caràcter de competència exclusiva que la Generalitat de Catalunya té en matèria d'habitatge i és un requeriment que la pròpia llei d'habitatge aprovada el 2007 insta els diversos governs a promulgar. Efectivament, després de molts mesos de tramitació, hem tirat endavant i hem aprovat avui com a govern aquest nou pla per al dret a l'habitatge, que jo diria que definitivament inverteix el que havia estat una relació de complementarietat històricament entre els plans que aprovava l'Estat i els que aprovava en aquest cas Catalunya. En aquesta ocasió tenim un pla que és complementat per l'Estat i no al revés. Jo crec que té una magnitud i una ambició realment rellevant, com ara els intentarem descriure, que confirma que el Govern de Catalunya intentem donar resposta a les problemàtiques diverses i múltiples que tenen els nostres conciutadans i que, afortunadament, això sí, veuen en el Govern de Catalunya l'actor principal per atendre les seves problemàtiques. Pensin vostès que el pla parteix de la diagnosi del moment en el que ens trobem i durant el 2013 la Generalitat de Catalunya va atendre més de 1.300.000 consultes en matèria d'habitatge. Això vol dir que als ulls de la ciutadania de Catalunya clarament aquesta administració amb competències exclusives les està exercint i està donant resposta en la mesura de les seves possibilitats.
Jo crec que aquest és un primer aspecte rellevant des del punt de vista de la competència i de com els ciutadans ens perceben, i que també ha marcat una clara aposta per l'accent social en aquest pla per garantir el dret social a l'habitatge. Fixin-se que en anteriors instruments d'implementació de polítiques d'habitatge sobretot tenien un pes rellevant les polítiques de foment d'habitatge, les polítiques vinculades a la subvenció, a l'estímul de la construcció de nou habitatge. En canvi, en aquesta ocasió, l'accent, el més rellevant del pla, sense cap mena de dubte, se l'emporten les polítiques derivades i ocupades sobretot en evitar l'exclusió de cap tipus de família, de ciutadà, en la garantia d'accés a l'habitatge. Aquest és un tema molt important. La previsió del pla és que es puguin invertir 258 milions en 4 anys. Fixin-se vostès que fa apenes un any, quan engegàvem la tramitació d'aquest pla, ho xifràvem a l'entorn dels 200 milions. Avui ja sabem que n'hi destinarem molts més. De fet, en el pressupost de l'any 14 ja s'hi estan destinant molts més diners dels que inicialment havíem previst, i per tant el govern atenem amb 258 milions en 4 anys, jo crec, tota una bateria de polítiques vinculades, insisteixo, a evitar l'exclusió social d'accés a un habitatge. Aquest és un tema rellevant i que a més ens distingeix respecte a les altres comunitats autònomes. Veuran vostès com en aquest muntant tan gran només 32 milions d'euros estan vinculats a aportacions de l'Estat. Moltes, per no dir totes les comunitats autònomes, sovint únicament destinen a aquest tipus de polítiques la quantitat econòmica que els hi transfereix l'Estat. No és el cas de Catalunya. A Catalunya destinem recursos propis, recursos que per tant depenen del que el Parlament i el Govern decidim, i en aquest sentit crec que ens ha de reconfortar veure com dels 258 milions d'euros que hi han previstos, 226 són decisió estrictament política del Govern de Catalunya i per tant una aposta clarament per la seva vessant més social. Hi ha un altre segon gran bloc d'objectius d'aquest pla que avui hem aprovat i que tenen a veure efectivament amb facilitar l'activitat del sector vinculat a l'habitatge. Aquest és un sector que, com cap altre, està en condicions de generar ocupació i, per tant, ens semblava que havíem de generar algun tipus d'iniciatives, bàsicament d'estímuls, per fer possible que tan aviat com el recurs pressupostari ho permeti, doncs aquest sigui un sector que pugui reprendre la seva activitat i especialment tornar a generar ocupació. En aquest sentit, la previsió del pla és que es puguin destinar 222 milions d'euros en 4 anys, dels quals, en aquest cas, només 84 correspondrien a aportacions del govern de l'Estat espanyol. De nou, aquí, amb polítiques que tindran a veure amb rehabilitació, amb renovació urbana, amb eficiència energètica i millores d'eficiència energètica en els nostres edificis, o amb manteniment d'habitatges del parc públic d'habitatges, o amb dinamització de borses de lloguer existents en municipis on hi hagi una demanda acreditada d'habitatge, doncs el Govern de Catalunya destinarem en els propers 4 anys 138 milions d'euros. Per tant, en definitiva, per vertebrar bé el que és l'estratègia d'aquest pla, dos grans objectius, un vinculat a la dimensió més social, evitar el risc d'exclusió social per no poder accedir a un habitatge o per no poder pagar el lloguer o la quota hipotecària, i l'altre gran bloc, generar algun tipus de mesures d'estímul que ens permetin incentivar de nou un sector que està, com cap altre, en condicions de generar ocupació. Si els hi semblen, molt succintament, per descriure el document que ja veig que ja els han lliurat, el pla té la previsió, des del punt de vista del primer gran eix, aquest eix social, de poder ajudar a més de 200.000 famílies, concretament 210.000 famílies. Això vol dir que arribarem a 600.000 ciutadans i, com els deia, amb una previsió per l'exercici d'enguany ja d'inversió de 58 milions d'euros. Amb què s'ocupa, bàsicament, l'objectiu d'atendre la possibilitat d'evitar pèrdua d'habitatge per motius econòmics. Bàsicament, són 3 eixos, els socials, els que perseguim. En primer lloc, mesures per evitar la pèrdua d'habitatge per motius econòmics. Aquí és on complementem ajuts de lloguer o ajuts per completar quotes hipotecàries. En segon lloc, un objectiu molt important, facilitar condicions assequibles de l'habitatge de lloguer.
Aquí encara fa un mes i mig el govern de Catalunya preníem decisions importants que rebaixaven significativament les quotes de lloguer en el parc públic d'habitatge que en aquests moments gestionem, i en tercer lloc incentivar l'entrada en el mercat de l'habitatge d'habitatges que en aquests moments es troben buits. Segurament la mesura o la llei, la nova llei d'impost sobre habitatges buits és la que vostès més coneixen, però hi ha tota una bateria d'accions vinculades a estímuls per dinamitzar aquest mercat. Per tant, des del punt de vista de l'objectiu social, evitar la pèrdua d'habitatge per motius econòmics, amb tots uns programes que intenten evitar finalment el desnonament o generar aquest suport, aquest complement, facilitar condicions assequibles a l'habitatge de lloguer i, en tercer lloc, incentivar l'entrada al mercat d'habitatges buits. Veuran vostès també descrita l'evolució d'algunes de les accions concretes que ja s'estan implementant en aquests moments, evolució d'intermediacions tancades en propostes acceptades per ofideute. Veig que no sé si segueix exactament la descripció que jo els anava fent. Aquí davant, gràcies, sí, conseller. El 64% en aquests moments de les mediacions que hem tractat des d'Ofidecte han acabat amb acord. Aquesta és una dada absolutament rellevant. Fixin-se que no només incrementem, per tant, la previsió de gestions de mediació, d'intermediació, sinó que, a més, ja acreditem que l'experiència que s'està duent a terme en aquests darrers mesos, en el 64% de les ocasions, han acabat amb acord. I, per tant, sovint s'han produït o dacions en pagament o fórmules que no han esdevingut traumàtiques, més de l'imprescindible per als conciutadans. Des del punt de vista de les prestacions urgents, aquesta també ha estat una diapositiva que ens ha semblat que valia la pena de fer gràfica, estem parlant en aquests moments a prop d'unes 8.000 prestacions urgents que es podran dur a terme durant el 2014 i que, per tant, intentarien evitar una situació de crisi greu personal o familiar i evitar una situació de possible desnonament amb prestacions de caràcter estrictament urgent. Des del punt de vista, com els deia, el segon objectiu, facilitar l'accés a l'habitatge en condicions assequibles. Aquí jo voldria fer notar que ja fa un mes i mig el govern de Catalunya vam dur a terme un molt important reajustament de rendes. Pensin vostès que al gener del 2011 el lloguer mig al parc públic d'habitatges de la Generalitat era d'entre 200 i 350 euros. Aquí es va fer una rebaixa molt significativa i en aquests moments estem parlant d'uns lloguers mitjos en el parc públic que oscil·len entre els 175 i els 250 euros. Per tant, aquesta és una dada realment rellevant que intenta sintonitzar en aquest moment d'extrema dificultat que vivim. Com saben, a més d'aquests ajuts al pagament d'habitatge de lloguer, estem dinamitzant borses de mediació i procurem, en definitiva, que dels 14.000 habitatges que tenim en el nostre parc públic n'hi hagi el mínim possible en una situació, en aquest sentit, de no ocupació. El 2013 es van lliurar 1.440 habitatges del parc públic. En definitiva, jo crec que una magnífica dinamització que ens permet anar complint amb els objectius que fixa el decret justament que avui hem aprovat. Veuen vostès en aquesta descripció del que va passar l'any passat com els ajuts de lloguer van suposar més de 18.000 expedients atesos, quasi 19.000, habitatges de parc públic 12.923, per tant ens estem aproximant a uns nivells realment, jo crec, notables, de valoració positiva. Sovint els habitatges que no podem ocupar és perquè es troben en algun dels municipis on no hi ha demanda i per tant on no hi ha una demanda acreditada, i notin també aquesta línia que hem volgut subratllar d'habitatges captats a propietaris privats que amb les degudes garanties per part de l'administració també s'han avingut a posar-los en el mercat de lloguer. En definitiva, com poden veure, 41.243 habitatges. La següent gràfica els mostra l'evolució dels ajuts per pagar el lloguer. Aquestes són, en definitiva, unes línies que ens permeten arribar a una situació de crisi per la persona o per la família que s'hi troba. Això no ha parat de créixer. Aquí hi ha un esforç econòmic important que ens fa preveure que durant l'any 14 arribi previsiblement gairebé a la ratlla dels 20.000 ajuts. Bé, l'objectiu tercer, com els deia, era incentivar l'entrada al mercat de lloguer social d'habitatges desocupats. Aquí, senzillament fem notar
que l'any 2013 ja es van mobilitzar més de 2.400 habitatges de propietaris privats. Això té a veure amb una component de confiança que generem des de l'administració, i també que s'han signat importants convenis amb entitats financeres. Saben que aquest serà un dels aspectes que bonificarà la nova llei d'impost sobre els habitatges buits, i en aquest sentit els convenis que en aquests moments ja hem signat permeten posar en circulació al mercat 630 nous habitatges amb les diverses entitats financeres. Durant aquest proper mes de juny signarem amb la Sareb un conveni també realment rellevant que farà possible incorporar 600 habitatges més en aquest parc d'habitatges de lloguer. Bé, des del punt de vista de l'eix econòmic, l'altre gran bloc, jo senzillament els faré notar que pel govern de Catalunya és molt important incentivar la recuperació del mercat de l'habitatge, incentivar de fet el sector de la construcció. En aquest sentit és evident que hem d'aprendre de les lliçons del que va ser la dècada prodigiosa, una època expansiva on es donava la paradoxa que malgrat la construcció massiva d'habitatges era molt difícil accedir a l'habitatge. Aquest no és el nostre model. Les mesures d'estímul que es puguin prendre i que de fet s'incorporen en aquest decret, sense cap mena de dubte, el que faran és afavorir la rehabilitació i l'actuació sobre el parc d'habitatges bàsicament existent. En aquest sentit, veuran vostès com ens especialitzarem en atendre necessitats d'edificis i patologies estructurals d'aquests edificis, supressió de barreres arquitectòniques o reptes, desafiaments en matèria d'eficàcia energètica, eficiència energètica. En definitiva, jo crec que tota una bateria de mesures que, insisteixo, tindran un muntant final de més de 220 milions d'euros i que hauríem de poder implementar en el que està previst que duri aquest pla, que no té una data de caducitat, però que en principi preveiem per als propers, de fet per 4 anys, per tant en l'horitzó de l'any 16. Bé, això és, conseller, bàsicament la descripció dels grans extrems d'aquest pla. Doncs molt bé, moltes gràcies. Passarem al torn de preguntes i, com sempre, les cabines de ràdio, hi ha el vostre torn. Sí, portaveu. Jo li voldria demanar quina lectura fa el govern dels resultats de les eleccions de diumenge, si creu que se'n desprèn cap missatge que n'hagi de prendre nota al govern dels ciutadans, i si comparteix l'anàlisi que en fa el govern espanyol, per boca avui del ministre Margallo, que ha dit que l'independentisme ha tocat sostre perquè tots els independentistes diumenge van sortir a votar. Bé, anem a pams. Respecte a la valoració que com a govern fem del resultat d'aquestes eleccions, en primer lloc, de fet els hi faria 3-4 comentaris. El primer és sobre la participació. Creiem que és una dada que en el context d'una baixa participació que s'ha donat a Europa, doncs és una dada que cal valorar. No suficient, això és evident, no? però que és una dada que s'ha de valorar i que, a més, des de la nostra perspectiva, des de la perspectiva del govern, la valorem en el sentit de que es posa de manifest a Catalunya un clar europeisme. I, a més, un europeisme, diguem-ho així, militant. Cadascú, òbviament, des de la seva perspectiva i amb la seva opció, només faltaria, però sobretot situats en el context dels nivells de participació que s'han produït a Europa, doncs em sembla que aquí s'ha posat d'una manera prou de manifest aquest europeisme militant de molt bona part de la ciutadania de Catalunya, admetent que sempre és millorable una dada de participació com la que hem tingut a Catalunya, encara que sigui de les més altes que s'han produït a Europa, descomptats, òbviament, aquells països on el vot és obligatori. Segona consideració, des de la perspectiva del govern, crec que s'ha deixat clar que el projecte que gestiona el govern català i les institucions catalanes té un gran recolzament. Això és evident, no? Des d'aquesta perspectiva comprendrà que li digui que ens sentim de fet reforçats des d'aquesta perspectiva. I en tercer lloc,
Doncs, vaja, aquesta ja seria una conclusió per endavant, no? Confiem, pensem que es pot confiar que en les properes setmanes, en els propers mesos, si vostè vol, les properes setmanes, deixem-ho aquí, el govern central en prengui una nota diferent dels primers missatges que ara faran arribar, no? I que el que fora millor per tots és finalment que respectés la llei i que respectés la voluntat del poble de Catalunya, i que allò que és compromís de les institucions catalanes i que a més ve àmpliament recolzat en diferents moments i per les urnes, que això es pugui acabar duent a terme, no? Per tant, nosaltres esperem, pensem que superat, diguem-ne, el parèntesi, no?, que es podria dir d'aquesta manera, dels dies previs a les eleccions, hi hagi una predisposició efectiva al diàleg per part nostra des de la perspectiva de les institucions catalanes i del govern, i farem tot allò que estigui al nostre abast, i en aquest sentit, a més, ens sentim reforçats en aquella orientació que les institucions catalanes i el govern en el seu capdavant intenta dur a terme, que és ni més ni menys que allò que majoritàriament el poble de Catalunya expressa, no? Sí, li volia fer una segona pregunta en relació també a la mesura de la comunitat adreçada a la comunitat de catalans a l'exterior. Voldria saber si aquest registre tindrà com a finalitat, o una de les funcions que podrà fer és canalitzar un possible vot per correu a la consulta, i d'altra banda, parlant de vot per correu, voldria saber què en pensa dels problemes que hi ha hagut i si el govern d'alguna manera hi actuarà, els problemes que hi ha hagut per als catalans a l'estranger per poder participar en aquestes últimes eleccions, que no és el primer cop, a més. El govern, des de la perspectiva del que hi pot actuar administrativament, és en el terreny del que vostès coneixen, que és lamentablement res, no? Podem actuar en el terreny de la denúncia, en el terreny de facilitar informació als nostres conciutadans, no? En el terreny de mirar que per aquesta via de facilitar informació i de la denúncia tot això es pugui millorar. Jo crec que aquí l'estat espanyol, que en aquest aspecte ni fa ni deixa fer, té una assignatura pendent. Això no és el que és comú en els estats del nostre entorn. I aquí l'estat espanyol, perquè cada elecció, sigui de la que sigui, aquesta problemàtica apareix. I a més a mi em consta que nosaltres el que passa que ho diem en veu alta, no? D'altres s'ho callen, no? Però em consta que això afecta bastant a tot arreu. Diguem-ne que és la ineficiència d'un servei exterior que per raons diverses no acaba de funcionar. En alguns casos concrets sí, però en termes generals no acaba de funcionar. I respecte a la primera pregunta que em formulava, hem de situar aquest registre per poder desenvolupar, de fet el mandat és aquest, no? Estava buscant ara els papers. De fet, en el mateix estatut es disposa que la Generalitat, en els termes establerts per la llei, la llei existeix i en aquest sentit el decret que la desenvolupa, que és el que hem aprovat avui, no? Que la Generalitat ha de fomentar els vincles socials, econòmics i culturals amb les comunitats catalanes a l'exterior i els ha de prestar l'assistència necessària. Doncs això és el que procurem fer, disposar d'aquest registre, que vol dir la possibilitat que aquells catalans que compleixen aquesta denominada condició política de català, que és l'expressió que utilitza el propi Estatut d'Autonomia, que de fet ja utilitzava l'any 79, és per posar-ho a disposició de tot allò que siguin, òbviament, drets i obligacions que puguin tenir els que compleixin aquesta condició política de català. Estem parlant prospectivament, perquè per això volem establir aquest registre, d'entorn de 200.000 catalans a l'exterior que complirien aquestes condicions, aproximadament. Com que és aproximadament, i ens agradaria poder-ho dir d'una manera més fiable, entenent que a més és voluntari, per tant ja s'entén també que no s'hi apuntarà pas tothom, doncs això ens permetrà, jo crec, que fer polítiques més adequades en aquest mandat que els hi llegia que estableix el propi Estatut. Què més?
Sí, avui el ministre Margallo ha comentat que l'independentisme ha tocat sostre després de les eleccions. No sé quina valoració en fa. Ell argumenta que molts que no ho són s'han quedat a casa. D'aquí la gran abstenció. Què en pensa d'això? Bueno, això és allò de la majoria silenciosa. Jo estic convençut que sabran, i de fet saben, fer anàlisis més fins, ni que sigui a la intimitat. Què més? Hi ha alguna pregunta més a les cabines de ràdio? Vostè dirà. Sí, jo voldria saber si el president de la Generalitat ha mantingut alguna conversa telefònica amb Oriol Junqueras després de les eleccions. Ahir el senyor Duran ens comentava que no havia anat més enllà d'algun intercanvi de missatges per mòbil, i si el govern pensa fer alguna proposta més o menys formal a Esquerra Republicana perquè s'incorpori a l'executiu, o es dona per fet que la proposta que ja es va llançar a inicis de legislatura, com va dir ahir Duran, doncs ja es dona per feta i no hi haurà cap més moviment en aquest sentit. Hi ha hagut intercanvis d'impressions, diguem-ne, els propis d'aquestes hores, i d'això que vostè em pregunta, doncs, seriosament, evidentment no a través dels mitjans de comunicació, quan correspongui ja se'n parlarà. Què més? És una possibilitat que el govern es planteja en vista dels resultats de les eleccions, que hi pugui haver aquest pas de... A risc de repetir-me com l'all, perquè ara suposo que tornarem a estar una temporada a que cada roda de premsa això anirà sortint i jo aniré contestant sempre el mateix, que és el que ja havia passat fa uns mesos enrere. Aquí hi ha un plantejament posat damunt la taula en Origen i aquí està, però comprendran, diguem-ne, que no seria ni assenyat ni responsable, diguem-ne, abordar-ho a través de vostès, i ho farem quan correspongui, quan hi hagi, doncs, l'interès per fer-ho en el sentit més concret del terme, més enllà d'un oferiment que es va fer en Origen i que des d'aquest punt de vista, doncs, és perpetu, com va quedar establert manta vegades, no? I ja està. Li dic que des d'aquesta perspectiva, per tant, no hi ha cap novetat. El senyor Junqueras, en tot cas, donava per fet que tard o d'hora hi hauria un govern de coalició. El govern pensa el mateix, que tard o d'hora hi haurà una coalició. Li contestaria exactament el mateix que acabo de dir. Què més? Vostè dirà. Una pregunta. El registre d'entitats catalanes de l'exterior, la inscripció de les persones que viuen fora, és una sorpresa perquè no s'ha fet això anteriorment i no s'ha fet fins ara, que és perquè un objectiu cap del 9 de novembre de la consulta, o perquè es vol fer un nou registre de votants, perquè és ara i no abans. Hi ha una altra segona pregunta. Quina opinió té sobre la dimissió de Rubalcaba i de Patxi López, que justament avui, segons els mals resultats del PSOE a aquestes eleccions? Bé, no s'ha fet res fins ara, en part perquè hi havia la pretensió, doncs, de poder-ho establir d'acord, i passa el mateix, ja ha passat el mateix amb altres comunitats autònomes, no? D'acord amb els serveis de l'acció exterior del Ministeri. Això no ha acabat de ser possible, ens hagués potser agradat més fer-ho d'aquesta manera, i escolti, miri, i això estava previst en una llei des de l'any 96 i han passat moltes coses des d'aleshores amb ara i ho fem ara. Més val tard que mai, diria, no? Si vostè m'ho vol vincular estrictament amb el tema del 9 de novembre, jo li diré que no té una vinculació estricta, no la té. A partir d'aquí, com que suposo que és igual que digui això, que el que es vulgui considerar, que a més tothom en serà ben lliure, doncs estem en el cap del carrer, no? Estem aquí. I respecte a les dimissions o les decisions, de fet, que han pres tant el senyor Rubalcaba com el senyor Patxi López, doncs expressar el respecte més absolut. Jo no puc entrar en cap altra consideració. Sí. És un tema vinculant. Sí, esclar. Les persones catalanes que van fora
on hauran d'inscriure-se en aquest registre? A les ambaixades? Perquè és possible que tinguin una resposta negativa. Hi ha una cosa... Mani? Que potser tenen una resposta negativa per part de les ambaixades. Home, resposta negativa no en podran tenir, al contrari, tot això està fet a més dins del marc de les competències, del marc d'una llei que està aprovada i que preveu la creació d'aquest registre, fixin-se, per tant està integrat, ja m'entendran, no ho dic amb ironia, ho descric fidelment, això forma part de l'ordenament jurídic espanyol. Per tant, suposo que compliran i respectaran les lleis, no?, els del Ministeri, perquè, esclar, parlem de lleis en vigor perfectament consolidades, no? Per tant, espero trobar-hi tota la col·laboració i a més, l'arbitrariació d'això, de fet, es farà a través de la nostra pròpia xarxa i fonamentalment d'internet. Avui en dia, per inscriure's en un registre, diguem-ne, a través d'internet hi ha mecanismes de seguretat suficients com per identificar la persona en qüestió i poder fer les coses bé i, a més, amb una tramesa, diguem-ne, postal que hi anirà associada, que ens garantirà que, efectivament, és la persona que s'ha inscrit i no una altra. Conseller, avui el senyor Junqueras deia al diari El Mundo que ell creia que com a molt tard, en el 2016, es podria proclamar una república catalana. M'agradaria saber l'opinió que en tenen. Bueno, respecto totes les opinions en tots els sentits. Com a govern estem centrats en organitzar la consulta i, a més, ens correspon des d'aquesta perspectiva facilitar que totes les opcions previstes de poder-se pronunciar en aquesta consulta siguin respectades i siguin legítimes i no entrar en altres consideracions. No? Què més? Conseller, jo volia els dos. El primer, diu que el govern, amb el pla aquest d'habitatge que s'ha aprovat de 480 milions, en 4 anys afectarà a 210.000 famílies. Però tenen una relació de quantes famílies hi ha necessitades a Catalunya per aquest tema? Aquesta seria la primera pregunta. I després la segona està relacionada a la petició d'habitatges, la demanda acreditada. Hi ha zones de Catalunya que no hi ha demandes i hi ha zones que sí. Quines són les zones de Catalunya amb més demandes? I la segona seria quina zona no hi ha demanda d'habitatge o d'ajuda, de suport. I després ja li preguntaré a vostè. Molt bé. Bé, fixi's que quan diguem que el 2013 1.300.000 ciutadans van adreçar-se als nostres serveis de la Generalitat, doncs en definitiva és perquè estaven convençuts que tenien possibilitats d'accedir a alguna de les línies d'ajut que o els ajudin a evitar perdre el seu habitatge o els permetin accedir en condicions més assequibles en el seu habitatge o en definitiva puguin formar part d'algun programa d'aquests que dinamitza el mercat d'habitatge de lloguer. Per tant, tenim 1.300.000 persones que van consultar-nos, conèixer les dificultats objectives de cada una d'aquestes persones, de cada un d'aquests ciutadans, no ho sabem, però el que sí sabem, insisteixo, és que amb tot el que tenim previst en aquests moments podrem atendre, com els deia, aquesta quantitat importantíssima, que jo crec que són 600.000 ciutadans. Des del punt de vista dels municipis que tenen demanda acreditada, aquesta és una relació de 59 municipis que nosaltres vam formalitzar quan vam bastir i acreditar la conveniència de dur a terme l'impost de pisos buits. I en aquest sentit, amb un treball important que es va fer de contrast tant amb les càmeres de propietat com amb el món local, hem detallat, que li podré facilitar molt de gust, 59 municipis on efectivament tenim una demanda acreditada d'habitatges i on per tant no lliga la necessitat i la disponibilitat. Això es pot mirar d'una altra manera, i és que molts municipis de Catalunya tenim habitatge disponible i en canvi no hi ha demanda. Conseller. Vostè dirà. Sí, amb el tema de l'entrada o no al govern d'Esquerra Republicana, vostè també ha fet un anàlisi, una valoració de les eleccions, però clar, Convergència no ha sortit massa ben parada amb el tema de les eleccions, fins que, encara que diguin que sí. No creu que és molt més fàcil la postura d'Esquerra, que dona suport al govern, no es crema
però després pot criticar alguna de les polítiques que fa el govern. És una situació una mica complicada. Com accepta aquesta situació el govern i Convergència? Bé, jo discrepo absolutament de vostè en la valoració que fa de les eleccions, i aquí, com que les valoracions són totes elles legítimes, no? Doncs simplement apunto que hi ha una discrepància respecte a la pregunta. Com que hi ha una discrepància en l'anàlisi, doncs comprendrà que la pregunta perd sentit, no? Què més? Sí, vostè dirà. Dona suport, no governa, es crema Convergència o es crema el govern i puja a Esquerra. Sí, però aquesta és la valoració que fa vostè, que és ben legítima, que jo no comparteixo. A partir d'aquí admeti que hi ha discrepància entre vostè i jo, i ja està, no passa res. Però la realitat és aquesta, no? Els números canten. Jo soc sempre més prudent a l'hora de dir què és la realitat. Això també és una discrepància que tenim entre vostè i jo. Si vostè em pregunta alguna cosa concreta, jo intentaré contestar-li. Si fa apreciacions, diguem-ne, que en té tot el dret del món a fer, doncs jo simplement em limitaré a respectar-li les seves apreciacions, no puc fer una altra cosa. I a constatar amb aquelles que puc estar-hi d'acord i les que no hi estic d'acord, però vaja, això és una roda de premsa, no pas un debat parlamentari. No, i tant. No aspiro a ser. Alguna cosa més? I l'última, he dit dues preguntes. Molt bé. Canviarà alguna vegada la política de comunicació d'aquest govern, dels gabinets de premsa, perquè encara estic a l'espera de l'entrevista. Ara em respon que he de fer les preguntes per escrit i em contestarà. I jo dic que no, que jo soc de la vella escola de preguntar i repreguntar. Llavors jo no faré les preguntes per escrit. Tindré algun dia l'entrevista amb el director general de presons o ha d'esperar 2 anys més que tingui el torn i no enviar-li les preguntes per escrit? Escolti, jo respecto, a més crec que és com ha de ser, que cada gabinet de premsa acabi matisant i precisant de cada departament sota un marc global de comunicació que és la que me'n sento responsable, òbviament, doncs com s'acabi concretant. Per tant, li han donat l'oportunitat de que formuli les preguntes. Jo, el meu consell, si és que se'm demana un consell, és mirar de fer-les i evidentment li contestaran. Però això no és coartar la llibertat d'expressió, conseller. Sí. Vostè pot mai hem tingut, des de la democràcia, la transició, que va ser la millor època informativa, mai hem tingut tanta censura. Per què no puc fer les preguntes Permeti'm que li digui amablement que això que acaba de dir és molt gruixut. Aquí vostè ha preguntat i ens escolta tothom qui ens escolta sempre el que ha volgut. Jo he procurat contestar-li quan no eren consideracions que hi podíem estar d'acord o no. Fins i tot hem pogut fer una mica de debat. Crec que això no és dolent. Jo crec que hem de proporcionar, diguem-ne, els judicis. Aquesta és la meva impressió. Dir que mai hi havia hagut tanta censura com ara em sembla que no aguanta la pròpia realitat, però vaja, si és la percepció que té, nosaltres procurarem fer tot allò que estigui al nostre abast perquè la canviï, perquè la realitat no s'ajusta a això que acaba d'expressar. En fi, què més? Vostè dirà. Conseller, és que no he estat massa atent. Estava fent la connexió, que és la seva obligació, ja ho hem vist. Però ja m'han informat. Sobre el tema aquest de les eleccions, evidentment, quan hi ha un procés electoral hi ha uns petits canvis, uns petits matisos per veure el ciutadà quin gust desitja, quin gust té. Jo la meva pregunta és molt concreta. A banda de si Esquerra Republicana vol entrar, si vostès els diuen que entri, qui té la pilota, en quin taulat està la pilota, etc. A banda d'això, hi ha previst algun canvi de govern de la Generalitat després de les eleccions al Parlament Europeu? No. Moltes gràcies. Estem aquí. Sí, conseller, diu que el govern se sent reforçat en el que seria el procés sobiranista després del resultat de les eleccions. Voldria saber si el lideratge del president, el govern també creu que surt reforçat, perquè en campanya electoral el principal partit que dona suport al govern va demanar el vot per aquest partit precisament per reforçar el lideratge del president. Això no ha acabat de ser així, ha quedat segon aquest partit. El lideratge del president és com estava fa una setmana?
Bé, jo li puc parlar des de la perspectiva que em correspon, que és el govern, no? Si l'anàlisi que fem, que crec que se sustenta amb les pròpies dades i els propis resultats, resulta que allò que es gestiona, fixin-se el que els he dit, allò que gestiona el govern, doncs, i òbviament el president al capdavant, diguem-ne, se sent avalat en el procés de les urnes i a més reforçat, doncs, clar, altre tipus de consideracions respondran a l'interès, també ben legítim si vostè vol, però interessos molt concrets que hi són, no? Però quan el que gestiona un govern se sent reforçat, perquè quines són les dues principals coses que en aquests moments estem gestionant, no? El que es posa de manifest que és el més central del que estem gestionant en aquests moments, doncs allò que s'expressa a través de l'aprovació d'uns pressupostos, no? Que identifica totes les prioritats i tot allò que s'ha decidit fer en el marc que tenim, òbviament, no? I evidentment tota l'operació política i de país que les institucions catalanes estem implicades i que ve com a conseqüència, òbviament, d'un mandat popular, no? A través de les urnes. Per tant, si vostè observa quines són les forces polítiques que fan possible que hi hagi procés i que hi hagi pressupostos i ho contrasta amb els resultats, doncs escolti, nosaltres només podem treure que la conclusió que li he dit, no? Altra cosa, diguem-ne, seria exigir-nos a nosaltres mateixos allò que no s'exigeix ningú i allò que a més no convida ni tan sols al sentit comú, no? Què més? Sí, davant la insistència de saber si hi havia diàleg entre tots els governs, entre el govern de la Generalitat i el govern central, se'ns havia emplaçat a després de les eleccions europees. M'agradaria saber si ara i després d'aquest resultat hi haurà més moviments, s'esperen més moviments, quin és el següent pas que espera fer el govern de la Generalitat en aquest camí del diàleg en el govern espanyol. Doncs això que he manifestat abans, que es llegeixin atentament els resultats d'aquestes eleccions, no d'una manera frívola, com hem vist en les darreres hores, perquè jo crec que no hi ha res pitjor que viure enganyat, i a partir d'aquí, doncs, vaja, els mecanismes de diàleg existeixen i esperem poder-los aprofitar i evidentment els en donarem compte en cada moment que sigui necessari i sigui oportú. Però en aquest sentit la Generalitat esperarà que el primer pas el faci el govern espanyol? No faci entrar en aquest tipus de detalls, perquè allò és aquella cosa, ja ho hem dit moltes vegades, ara no es tracta que aquí surt el portaveu del govern i diu hem posat, no és un moviment tàctic el que estic fent ara, li dic sincerament, no és un plantejament purament tàctic, és igual, si qui fa el primer pas ja ens espavilarem nosaltres. L'única reflexió que ens atrevim a fer en veu alta és que es llegeixin bé els resultats i que un cop passat el període electoral que semblava que per alguns, i ho respectem, entre altres coses tampoc podíem fer una altra cosa, no? Era un impediment per asseure's a parlar o ni tan sols discretament, perquè ni tan sols discretament era fins ara possible, perquè teníem por de ser descoberts, doncs escolti, això s'ha de reprendre, jo crec que és obligació de tots i no ho plantejo com un tema allò tàctic de llançar-nos el concepte de diàleg els uns als altres, no es tracta d'això, es tracta de fer-ho, i els resultats hi són, i estan aquí damunt la taula i els mandats són clars i hem de procurar complir-los i els marcs legals també són clars i hem de procurar respectar-los. Sí, jo volia preguntar al conseller de Territori sobre el pla que ha presentat avui. Dels 258 milions d'euros, quan va a prestacions urgents? I després de les 2.865 ajuts que s'han donat en aquest sentit, malgrat que posa persones, jo entenc que són famílies, entenc que són, és a dir, són persones o són famílies? Jo entenc que són famílies. I després li volia fer una reflexió perquè hi ha, a 2013, segons dades oficials, hi ha hagut 14.915 desnonaments a Catalunya només. Llavors, si aquest any esperen donar ajudes de 7.500, hi haurà la mateixa proporció de desnonaments al 2014, perquè això col·locaria... És a dir, dona la sensació de que només una petita part dels desnonaments que es produeixen reben ajut de la Generalitat. I no sé si tenen algun tipus de previsió al respecte i respecte a aquestes dades oficials, però si mantinguéssim la proporció, aquest any 2014 hi haurien 40.000 desnonaments a Catalunya. És a dir, tampoc no em queda clar quin percentatge dels ajuts van a desnonaments en concrets o no.
Molt bé, a veure, en relació al tema dels desnonaments, aquí hem de ser molt curosos amb l'anàlisi que fem de la realitat i amb quines són les fonts que fem servir per comprendre i copsar correctament la realitat. Si avaluem què ha passat durant l'any 2013, per exemple, hi ha una sèrie d'informacions que ens arriben del Consell General del Poder Judicial i del Banc d'Espanya. Aquestes informacions, aquestes dades objectives, tenen una dificultat d'anàlisi, i és que confonen, barregen processos objectius de desnonament amb processos diversos que acaben amb la resolució de contractes vinculats a una hipoteca o vinculats a un arrendament. Aquí, per tant, hi ha una realitat molt complexa que jo crec que s'ha de contrastar amb un altre tipus d'informacions, que és, per conèixer ben bé les situacions més extremes, quins desnonaments es produeixen i intervenen, per exemple, els Mossos d'Esquadra. Fixi's que aquí vindríem en una situació en què clarament estem en unes situacions de desnonament on hi ha ciutadans encara residint-hi, d'una forma regular o irregular, per ocupació o perquè hi residien fins a pocs mesos abans en una situació contractual ordenada. Per tant, hi ha aquests dos tipus d'informacions. Quan analitzem aquestes dades en base a criteris del Consell General del Poder Judicial o del Banc d'Espanya, sovint hauríem de poder discriminar amb claredat quines execucions hipotecàries tenen a veure amb habitatges de primera residència i quins habitatges tenen a veure amb segona residència. Igualment, o encara més, en relació als lloguers. Una de les dades que ens podrien semblar que són preocupants, de dir, home, és que estem tenint molts llançaments en el terreny dels lloguers. Home, sí, però no és menys veritat que sabem objectivament que el 90% dels llançaments que es van produir durant l'any 13 de persones que estaven en règim de lloguer, de fet ja no hi residien. Per tant, eren habitatges que s'havien abandonat per circumstàncies X, o perquè aquell ciutadà havia anat a viure en un altre lloc, o perquè havia anat a viure en una altra ciutat, o en definitiva, perquè és una pràctica desgraciadament molt freqüent, que un llogater abandona el pis i deixa per resoldre el contracte que el vinculava en aquell immoble. Per tant, jo crec que hem de discriminar molt clarament. Hi ha una dada objectiva, que és que amb números del 2013, aquests desnonaments realment traumàtics, on tots els instruments de mediació que tenim no se n'han sortit, on no hi ha hagut la possibilitat d'acompanyar o d'evitar fins i tot aquest procés i que acaben amb intervenció judicial i fins i tot amb actuació dels Mossos d'Esquadra, s'han reduït en un 50%. Per tant, les dades del 2013 respecte a les del 2012 continuen sent negatives. Jo crec que un govern que es vulgui sensible a aquests problemes de la societat no pot dir que les dades són positives, però no és menys veritat que aquestes situacions més extremes del 13 respecte al 12 s'han reduït en un 50%. Aquest és un indicador. Vostè en pot fer servir molts altres, ja li dic, si vostè va amb dades del Consell General del Poder Judicial o vostè va amb dades del Banc d'Espanya, dirà, home, però la realitat és que tenim molts llançaments que es continuen produint al nostre país. Sí, però analitzant, per exemple, les situacions més extremes, jo crec que hem aconseguit mínimament conduir. Des del punt de vista dels ajuts d'urgència que vostè em deia, bé, fixi's que els tres grans eixos tenen a veure amb evitar la pèrdua de l'habitatge i taxar, subvencionar habitatges perquè les condicions d'accés siguin més accessibles. En definitiva, jo crec que estem parlant ben bé d'uns 20.000 ajuts que han fet possible accedir en condicions més assequibles a habitatges. Els ajuts estrictament vinculats a situacions d'emergència, jo ara aquí no tinc la xifra precisa, no el voldria enganyar, però li facilitaré just quan s'acabi, perquè no ens costarà massa de poder-li donar, i veig que la descripció que hi havia no la tinc. De memòria, orientativament rondava els 8.000, però amb absoluta precisió, tinc aquí el secretari d'Habitatge, voldré que li donguin, i en tot cas segur que està a l'entorn dels 8.000 casos d'extrema urgència en què hem actuat per evitar el llançament en forma de lloguer, en forma d'hipoteca. Però prefereixo que la dada precisa li donguin des de l'agència perquè vostè també pugui informar-ne amb tota precisió. Alguna pregunta més? Sí, conseller Homs, el fet que el PP europeu guanyés les eleccions fa que un dels més ben posicionats sigui Jean-Claude Juncker per presidir la Comissió Europea. Tenint en compte que Juncker es va posicionar al costat de Rajoy contra el dret a decidir, com valoraria el govern
el fet que Juncker fos president de la comissió i com això podria perjudicar les aspiracions de la consulta del 9 de novembre. Bueno, ja ho veurem. Tot això s'ha de produir. Nosaltres entenem i entendrem, diguem-ne, que al final el que és un plantejament consistent en poder resoldre les qüestions i els plantejaments i les discrepàncies, si vostè vol, que no les hem pas dissimulat mai, doncs votant ha de ser quelcom que generi finalment adhesions doncs molt majoritàries a Europa. Aquesta sensació és la que tenim i per tant en aquest sentit treballarem. Hi ha alguna pregunta més? Volen alguna cosa en castellà? Què els hi convé? Dues qüestions. La valoració que feia dels resultats de les eleccions, que deia que es sentien reforçats, que el govern central hauria de llegir diferent els resultats, que no es pot viure enganyat y que cal reprendre el diàleg perquè és l'obligació de tots. Muy bien, pues en relación a la valoración que hacemos como gobierno de estas elecciones, en primer lugar constatar que en el caso concreto de Cataluña pues se ha puesto de manifiesto unos niveles de participación que indican un claro compromiso de buena parte, ¿no?, de la población catalana, de una gran mayoría de la población catalana en cuanto al europeísmo, ¿no? Creo que esto es así, más allá de lo que haya cada uno votado, ¿no? En cualquier caso, es una participación que es mejorable, esto es así también, aunque sea mejor y de las mejores que hay en Europa, descontados los países que tienen una participación obligatoria por ley. Descontados estos países, estamos, digamos, ¿no?, entre los países donde más se ha votado, aunque sea mejorable, también cabe decirlo, Esta es una primera constatación, una primera valoración al respecto de los resultados, ¿no? La segunda, relacionado pues con el proyecto que gestiona el Govern de la Generalitat y las instituciones catalanas, creemos que lo que hay como consecuencia de este resultado pues es un gran respaldo a lo que estamos gestionando el Govern y el conjunto de las instituciones catalanas, ¿no? Y creemos también, como consecuencia, pues que el plan que estamos llevando a cabo pues se siente reforzado. Yo creo que esto es una lectura que se puede hacer a partir de los propios resultados, ¿no? Y finalmente, siendo esto así, al menos como lo vemos, ¿no?, creo que los números son claros también, creo, sinceramente, pues siendo esto así, pensamos que valdría la pena, después de este paréntesis, ¿no?, del proceso electoral, pues retomar, ¿no?, el diálogo con el Gobierno de España con un doble objetivo, que creo que es el que debe de ser guía de los gobiernos, ¿no? Respetar la voluntad popular, respetar lo que se ha mandatado en las urnas, ¿no?, y respetar también los marcos legales. Yo creo que las dos cosas, ¿no? Digamos, menos que esto no puede ser, y si usted quiere tampoco pedimos más, simplemente que se respete la voluntad popular, que se lean bien los resultados, no con frivolidad como ha pasado en estas últimas horas, me parece a mí, que se lean bien los resultados y luego que se respete también los marcos legales que los hay y las competencias que tiene la Generalitat que las tiene. Dos cosas más. Su valoración sobre las declaraciones del señor Margallo y sobre la posibilidad de que Esquerra entre en el gobierno. Decía que el ofrecimiento es perpetuo. Bueno, sobre lo del señor Margallo, lo que he dicho, me parece que vale, ¿no? Es que no, vamos, no está ahí el tema, me parece a mí, ¿no? Y en relación me decía bueno, Esquerra, pues todos ustedes conocen, y además esto es como una iguana, es cíclico, ¿no? Va apareciendo de vez en cuando, ¿no?, este debate, hay una oferta encima de la mesa desde el primer momento. Bueno, pues ya está, ya se tratará en donde se tiene que tratar este tipo de temas. Hasta ahora había una respuesta o una conclusión, digámoslo así, no tengo intención pues de poner responsabilidades a nadie en concreto, simplemente había una conclusión, bueno, y ahí estamos, y la oferta continúa y ya se tomarán las decisiones en el marco que se tengan que tomar,
Una aclaración solo. Cuando habla de marcos legales, respeto de marcos legales con respecto al resultado de las elecciones, ¿a qué se refieren concretamente? Pues que hay un marco legal, por ejemplo, que atribuye a la Generalitat de Cataluña competencia para organizar una consulta, ¿no? ¿Verdad? Digo eso, entre otras cosas. Por cierto, también hay marcos legales que atribuyen a la Generalitat un sinfín de competencias que a veces, no, y no pocas, hay sentencias del Tribunal Constitucional que nos dan la razón y luego esto no se cumple. Es que aquí quien está en falso en el cumplimiento de la ley en cuanto al ámbito competencial de la Generalitat de Cataluña es el Gobierno de España, ¿eh? Las cosas como son. I per últim, conseller, el que deia Junqueras de que com a molt tard en el 2016 es podria proclamar. Si no he contestado nada, he dicho que respetaba como cualquier otra propuesta que se pudiera hacer al respecto, y nosotros estamos centrados como gobierno pues en este terreno, pues a organizar la consulta, aparte de gestionar el sinfín de cosas que gestionamos, y en este sentido creo que debemos de hacer posible que todas las opciones, ¿no?, puedan expresarse y sean en este sentido respetadas, y al final que sea el pueblo de Cataluña que decida, ¿no? Moltes gràcies.